És una persona extraordinària, som amics de fa molts, molts anys, molts anys. Vam coincidir junts com a representants de metges d'hospitals, ell de l'Hospital de Cruces, jo de l'Hospital del Vall d'Hebró. Hem lluitat per la millora dels hospitals, hem coincidit amb gestió de la part sanitària, de direcció. Després hem coincidit tots dos siguent consellers de Sanitat. Hem mantingut aquesta amistat molts, molts anys amb altres consellers d'altres comunitats autònomes i la veritat és que és una persona excepcional, que jo crec que ha sigut un gran alcalde de Bilbao, per mi una enveja. Ell ha sigut alcalde molt abans que jo. Jo sempre dic que he après molt de l'Iñaki Azcuna. És una persona molt propera a la gent, molt propera a la gent. Una persona explosiva, que sempre diu el que pensa, amb ocasions amb un atreviment molt gran. Diu el que pensa inclús dintre del seu partit, que no sempre coincideix amb el que pensa el seu partit. I jo crec que és una persona excepcional que es fa estimar i que la veritat, doncs, ens dona una gran pena, doncs, que ens hagi deixat. Aquesta és la veritat.